Bona tarda. Bona tarda. Benvinguts tots a aquest nou espai participatiu que es diu Consell de Barri. Aquí us han passat unes fulles en les quals hi ha l'ordre del dia i l'acte de la sessió anterior. Per tant, abans d'entrar amb els temes més els temes que marquen l'ordre del dia, començarem per aprovar l'acte de la sessió anterior. Si hi ha alguna esmena a fer o alguna rectificació, ho dieu i si no, pues, donaríem per aprovada aquest acte. Digues. Bé, un cop fet aquesta aclaració, donem per aprovar l'acte a la una, a les dues, a les tres, ja està el peix vengut, vinga, comencem la sessió. La regidora Laura Pérez començarà per informar sobre l'estat del barri. Després continuarem amb la resta de punts que marca l'ordre del dia. Gràcies. Bé, molt bona tarda. De fet, els punts de l'ordre del dia tindrem temps perquè és pla d'equipaments que per l'estat d'execució en el que està el pla d'equipaments no ha de tenir més debat. Vull dir, en altres barris l'estem tenint, però aquí no, i per tant hi haurà un punt sobre la línia de bus 91 a la que feien al·lusió ara mateix, on podrem parlar. Començaria presentant a la taula, avui tenim l'Álvaro Nicolás, ell és justament perquè tractarem aquest tema i perquè ha estat present a reunions prèvies sobre xarxa de bus, és cap de gabinet de l'àrea de mobilitat de la regidoria de l'Ajuntament de Barcelona, Maria Riba, que és la consellera del barri, i el Xavi Ferrer, que és conseller tècnic, i jo sóc la Laura Pérez, regidora del districte de Sants Montjuïc, que avui deia el vicepresident que veiem cares noves i que no està de més també presentar-se. Com deia, avui tractarem pla d'equipaments línia de bus. El vicepresident Enric Jara, per si algú no el coneix, que no ha dit el seu nom. Ho dubto, però... l'últim punt, tots els temes que no s'hagin tractat i que no estiguin inclosos als punts esmenats, als punts que s'han decidit a la comissió de seguiment, podem obrir un torn i tractar altres temes i per tant aquests quedarien més al final. Sobre informacions de l'estat del barri o temes des de l'últim Consell de Barri que vam celebrar aquí, hem tingut, i passo molt ràpid perquè crec que és més interessant que tinguem debat, es va aprovar la modificació del PGM de Can Batlló, tal com veïns i veïnes en els seus processos es va decidir, per tant crec que és una bona notícia i de fet doncs, la plataforma de Can Batlló ja ha organitzat també amb una alta participació la primera trobada per començar doncs, a dibuixar com volem que sigui aquest espai amb moltes propostes i nosaltres esperem el retorn també de l'organització per poder treballar en aquestes propostes. Tenim un altre tema que aquí s'ha tractat en diverses ocasions i que és un tema recurrent en diferents taules de treball, que és la zona de Magòria del sector 3. La idea aquí, com sabeu, és presentar un pla especial per acabar de quadrar de totes les instal·lacions que estan plantejades en aquest espai com ha de ser. Esperem el procés participatiu tenir-lo al gener. Jo el que sí puc dir és que ja portem des de la regidoria personalment anant a diverses reunions de diferents àrees. Sabeu que aquí doncs, estan planificats equipaments esportius, equipament sociosanitari, habitatge dotacional, el camp de futbol, del que ja s'ha parlat, i per tant informar només que ara estem en reunions tècniques, sobretot l'àrea de salut, que crec que és un equipament important i que ha de donar un servei central als nostres barris i per tant ara el que estem fent és quines possibilitats n'hi ha, quins calendaris, una mica per després al gener començar a treballar-ho amb tots vosaltres. El passat 26 de
octubre, si no estic malament, es va fer el sorteig de, pel reallotjament del, del camí de la cadena i es va fer el sorteig d'habitatges per les persones que estan afectades. Només ho volia esmentar també i agrair especialment al Centre Social de Sants, perquè aquí n'hi ha hagut la implicació de molts veïns i veïnes i és una lluita llarga que per fi doncs, anem avançant i per tant aquest agraïment especial. Plaça de la Farga també és un tema recurrent i que anem rebent i ens anem comunicant també via e-mail. Aquí seguim amb un problema, però crec que estem, doncs veiem les primeres millores. N'hi ha un ús intensiu i inadequat de les pistes, sobretot el cap de setmana recurrent, i per tant el que estem fent és intentar incloure activitats aquest cap de setmana, per exemple, en Tata Inti, dedicades a la infància, amb un ús més formal, no? amb entitats esportives, però és cert que hem de seguir treballant perquè encara doncs, ens arriben queixes i realment és un tema que ens estem preocupant i que l'equip tècnic i polític estem intentant coordinar amb vosaltres, però sabem que hem de seguir treballant, però veiem, no? algunes activitats que funcionen bé i que poden ser una línia. L'altre dia escoltàvem també una proposta de modificació de l'espai, per tant doncs, aquí també ho podem comentar. El procés participatiu del pla d'equipaments el parlarem després, així que aquí no em quedo. Es va parlar de zones d'esbarjo per gossos compartits. Aquí sabeu, a la comissió de seguiment va haver-hi diferents propostes i explico una mica breument, però en el desplegament de l'ordenança de tinència d'animals, a part dels espais dedicats exclusivament a gossos, com el que s'ha dissenyat al carrer Priorat, el que es plantejava era crear unes zones d'esbarjo d'ús compartit en algunes franges horàries, perquè veiem que no tenim ara mateix espais i per tant n'hi ha moltes queixes al voltant d'animals de companyia, però també n'hi ha moltes queixes per part de propietaris i propietàries de gossos perquè no n'hi ha els espais adequats. Aquí s'ha fet una proposta que crec que es va acabar tancant a la comissió de seguiment d'utilitzar l'espai del final de la Rambla Badal en plaça Cerdà. Primer perquè està, no, es pot senyalitzar correctament, explicar el seu nou funcionament i crec que en les properes trobades podrem treballar-ho una mica més i veure com funcionarà. Comentar també de la mesura de millora de convivència, millora de les relacions de proximitat. Hem començat algunes activitats i en particular a la plaça Súria. De fet, s'han fet ja dues sessions, tant a Química, a la carrer Química a la Marina, com a plaça Súria. La que es va fer al barri va estar dedicada a construir plegades l'arbre de les cultures, reflexionant sobre la interculturalitat, el diàleg, la cohesió, van participar entitats, va acabar plovent i per tant tampoc va ser l'èxit màxim a l'espai públic, però vaja, crec que hem de seguir també insistint en aquesta línia. Sobre preguntes concretes que es van fer ja per última al retorn de l'última comissió, moltes es van debatre, dialogar i algunes no tenien resposta, no? Eren més reflexions entorn, per exemple, la pujada dels preus del lloguer en aquesta zona o com s'estan anunciant també les immobiliàries, no? per la compra d'habitatges. Va haver-hi, bueno, el tema dels gossos, que és un tema recurrent, i d'animals en general. Se'ns plantejava el tema del Centre Cultural Islàmic, que sabeu, doncs, també a l'última comissió es va estar parlant de les obres que s'estaven fent, de si es podien provocar o no problemes, de com enfrontar-los. En principi s'espera inaugurar-ho dins de la primera quinzena de desembre. Dir que s'han tingut en compte òbviament totes les exigències d'un espai com aquest, amb el tema d'aforament, amb el tema de funcionament, i que seguirem estant a sobre. Va haver-hi algunes denúncies específiques d'un apartament turístic al carrer Alpens amb Gavà, si no era legal, ja s'ha fet totes les diligències oportunes. En aquest cas, l'edifici rehabilitat on hi ha apartaments turístics estava totalment legalitzat. Donarem seguiment a tots els temes. El 91 també va sortir, per tant té un punt propi que ara parlarem. Es va parlar de la instal·lació d'un mirall a la cruïlla de Bertomeu amb Amadeu Uller. Ara estem amb les obres de canalització dels serveis de tot Amadeu Uller, que les patiu vosaltres a diari, per tant, veure quan acabem l'obra quina proposta es fa des de mobilitat. Tema de cables d'enllumenat penjant, abusos en els preus de lloguer, crec que la majoria es van treballar. També va haver-hi un grup de famílies preocupades que demanaven tutelatge a la plaça de Calmunts, el personal, al sortir de l'edifici, no? persones que estan en tractament. Crec que
que bueno, de fet vam estar l'altre dia comentant també amb l'equipament, no, amb els responsables de Calmunts, com veure quines propostes s'han de fer per reduir l'impacte. Celestina Vinyó també, i crec que ja és l'últim que m'agradaria comentar, perquè crec que aquí la col·laboració veïnal és molt important. Hi havia una denúncia que ens va preocupar molt, no, d'una persona que llançava vidres a l'espai infantil i que era perillós, i per tant aquí la policia comunitària doncs, ha estat treballant, però també dir que s'ha rebut una denúncia per part del veí, que s'està identificant, i de fet ja s'ha fet alguna identificació, i que aquest era un tema greu que quan aconseguim doncs, aquesta col·laboració amb els que esteu en el dia a dia i ens podeu donar informació, temes com aquests que poden afectar els infants doncs, es poden solucionar, identificar la persona i òbviament prendre les mesures necessàries. Molt bé, doncs ara passarem al pla d'equipaments que el presenta el senyor Gerard. Sí, es veu més o menys? Perfecte. Doncs bé, bàsicament avui el que estem fent és presentar l'inici del procés participatiu del Pla d'Equipaments de Sant Centre, que inclou els barris de Sant, Sants Badal, La Bordeta, Hostafrancs i Font de la Guatlla. D'acord? La idea és que el districte vol fer un pla d'equipament per aquests cinc barris i ho vol fer conjuntament amb els veïns, veïnes i les entitats. Per tant, volem sobretot donar a conèixer que començarem a partir del gener a treballar amb tots vosaltres per definir quines necessitats tenim d'equipaments i quins equipaments hauríem de construir en els propers 10 anys. I per tant avui el que estem fent és presentant que començarem aquest procés de treball. Des del mes d'octubre hem començat a explicar-ho en els consells de barri, avui us ho presentem aquí a La Bordeta. La idea seria fer una etapa de diagnosi de gener a març, per tant us convocarem alguna sessió específica per treballar quines són les necessitats que penseu que té en concret el barri de La Bordeta. No partirem de zero, sinó que tindrem en compte les aportacions que vau fent al seu dia en el procés de participació per elaborar el pla d'actuació municipal, i també aprofitarem els treballs de la comissió de seguiment del Consell de Barri en relació als equipaments. Recollides aquestes necessitats, les posarem en comú amb els altres quatre barris, i la idea seria que de març a maig puguem ja començar a concretar propostes. És a dir, identifiquem què ens fa falta i a partir dels solars i espais que l'Ajuntament té disponibles o té pendents de construir, intentem caçar en aquests espais els equipaments que fan falta, siguin esportius, culturals, per gent gran, per gent jove, educatius, formatius, per entitats, i tot això és el que debatrem en els propers mesos. La idea seria arribar al mes de juny del 2018 amb el procés participatiu tancat i amb les conclusions poder-les traspassar a l'equip redactor del pla perquè defineixi això, quins equipaments necessitarem a La Bordeta, però també a tots els barris de Sants, Hostafrancs i Font de la Guatlla durant els propers 10 anys. Per començar a obrir la reflexió, us hem preparat una butlleta que teníeu aquí a l'entrada. En qualsevol cas, si hi ha alguna persona que no la tingui, ara farem una passada i la repartirem. Més que res per començar a copsar quins penseu que són els equipaments que fan falta, per quins col·lectius de població s'haurien d'adreçar aquests equipaments i si teniu ja alguna proposta en concret. Això bàsicament és per tenir una primera font d'informació que complementarem amb les sessions de participació que farem a partir del gener. En qualsevol cas, n'informarem puntualment amb correus electrònics a les persones de la comissió de seguiment. Quan fem sessions presencials penjarem cartelleria, per tant, tindreu tots l'oportunitat d'estar informades, i també per aquelles persones que teniu menys disponibilitat de temps,
també activarem el procés de participació a través de la plataforma de participació de l'Ajuntament. Gràcies. Només faria un breu apunt respecte a quina, diguéssim, la magòria, per dir-ho així, ens alarmem per avançat, diguéssim, a Magòria hi ha un procés particular, hi ha d'haver-hi el camp de futbol de la Magòria i uns equipaments esportius que ja estan, diguéssim, relativament compromesos amb la planificació urbanística i que haurem d'acabar de treballar com els aterrem. Per tant, aquests no serien un dels equipaments que, òbviament, els posaríem en aquest pla d'equipaments, però no serien uns equipaments a posar en dubte, sinó que són uns equipaments que ja, diguéssim, assumim com a govern i que treballarem especialment amb la definició de tot el conjunt de la Magòria, que és com abans la regidora indicava, que cap al mes de gener també estaríem en disposició de començar a compartir tot el relatiu a Magòria. Bé, ara passarem al punt del bus, que és un punt bastant punyent perquè els veïns considerem que s'ha incomplert un acord d'assemblea i per tant així ho vam manifestar. No estem d'acord en el recorregut que està fent actualment el bus, ni molt menys, per tant vam demanar explicacions i avui ens acompanya el senyor Álvaro de Mobilitat, que és el que ens explicarà com està l'assumpte i com podem resoldre aquest problema que tant ens afecta la Bordeta en la qüestió de transport. Hola. Bona tarda. Bueno, per explicar, som conscients de Mobilitat, sabeu que estem fent una transformació molt gran de tots els autobusos. Hola. Sí que se sent. Ah, vale. Hola, ara sí. És imprescindible començar a parlar d'aquest punt donant un marc general de la transformació que estem fent dels autobusos a tota la ciutat. Soc molt conscient, vull dir, quan parlem d'aquest tema amb els veïns, com hem tingut oportunitat de fer-ho, és a dir, al final la transformació que s'està fent de ciutat és una cosa que es veu positiu, però al final el tema que acaba sent important pels veïns que tenim aquí al barri de la Bordeta és indubtablement el tema del 91, i això avui amb la transformació que s'ha fet no està prestant el servei, un servei en condicions, és a dir, això som molt conscients, i també som conscients que s'havien parlat anteriorment en una reunió amb l'associació de veïns i una segona, és a dir, abans de fer tota la transformació, i una segona un cop hem implantat aquesta proposta, que havíem dit que aquest autobús funcionaria amb un recorregut diferent del que està fent i amb una freqüència diferent del que està fent. També és veritat que en aquestes converses vam dir que necessitàvem un temps per implementar aquests canvis. És a dir, nosaltres la transformació que es fa dels autobusos tenim al cap baix, al cap dalt, com si en hora punta, 1.000 autobusos funcionant a tota la ciutat. Aquest era el número d'autobusos total dels que disposàvem al principi del procés en el que vam explicar tota la xarxa per donar servei a totes les línies noves i a totes les línies que conservaven servei en aquesta ciutat. El 91 era una de les línies que en una primera proposta tècnica es considerava que havia de deixar de donar servei. I en el procés participatiu es va veure la importància d'algunes coses que potser a nivell tècnic no s'havien vist, amb la qual cosa aquest bus, que en un principi s'havia dit que s'eliminaria, es va mantenir. Però es va mantenir en aquests moments
doncs, amb les condicions en què s'ha fet, és a dir, amb només un autobús donant un recorregut doncs, que no és el recorregut que tenia abans de la implementació de la B5. Hi ha una altra cosa que vull subratllar, és a dir, al final d'aquest procés participatiu, el qual doncs, d'informació de tota la xarxa bus, tots els canvis d'alguna forma, com ha estat aquest del 91, que s'han produït en altres llocs, és a dir, en el barri del Congrés, al voltant de la Rambla Prim, és a dir, l'accés de la Marina doncs, en els seus equipaments de referència i també doncs, en el cas de la Bordeta, han comportat doncs, que d'aquests 1.000 autobusos en haguéssim d'incrementar 25, el que suposa un increment de la inversió de 5 milions a l'any per posar més busos que d'alguna manera complementin el que primer s'havia posat damunt de la taula, i això és principalment la connexió dels barris amb els seus equipaments de referència, és a dir, amb els seus CAPs i amb els seus, doncs, bueno, en aquest cas, doncs, Sant Antoni, i etcètera, etcètera. És a dir, i en això també, en el cas del 37, doncs, ens vam assegurar que l'eliminació del 37 pel barri de la Marina no suposés que perdien l'accessibilitat doncs, en els seus equipaments de referència, com també era el Camp Manso en aquest cas i el Clínic. En el cas de la Marina, en aquests moments tenim un recorregut retallat per la banda de la Rambla respecte de lo que era. El motiu del retall és doble en aquest cas, és a dir, per una banda, perquè com hem dit, les noves línies, en aquest cas la B5, és a dir, és una línia que ens hem inventat, és a dir, que creiem, és a dir, que passa pel centre de les Corts, per un lloc per al qual abans no passava bus, i per tant hem decidit que aquest era un territori en el qual també necessitava un autobús d'aquestes característiques d'altres prestacions, perquè passa per un barri, vull dir, des de la zona franca doncs, fins a dalt a Pedralbes, que està molt densament poblat i que havia de, i que era un bon corredor, era un bon lloc per al qual posar-hi aquest bus. Aquest bus està en aquests moments funcionant, vull dir, i crec que resol alguns dels problemes de mobilitat, no tots, evidentment, que tenien al barri, amb la qual part dels autobusos que abans estaven donant servei abans per arribar fins a la Rambla, avui estan donant servei en aquest B5. Amb la qual cosa, i a part d'aquest, no, i això era el que en principi la proposta tècnica incluïa, és a dir, que el que vam aconseguir amb el procés participatiu era, vull dir, passar de l'eliminació del 91 a que el 91 donés servei amb un bus amb les condicions que avui ho dona. Què hem acordat a partir d'ara? És a dir, perquè el bus, no, la proposta que tenim ara mateix funcionant no és el final d'aquesta pel·lícula en cap cas. És a dir, el barri de la Bordeta ha mostrat el seu descontentament amb la proposta que està funcionant en aquests moments, és a dir, a nivell de recorregut i a nivell de freqüència, i el que hem demanat nosaltres és temps per anar a poc arribant en aquells, vull dir, fer el màxim esforç per arribar en aquells compromisos en els quals havíem arribat. És a dir, i això es traduirà en un primer canvi que s'ha de produir a curt termini del recorregut d'aquest bus que té actualment, és a dir, per arribar a Rambla Badal o a Riera Blanca, que era el compromís que havíem assolit. Això serà a curt termini un primer canvi que es farà, però això seguirà fent-se amb els recursos dels que avui disposem. És a dir, pensem que en el futur, és a dir, en el futur proper, és a dir, la següent fita que ens hem posat és el febrer, és a dir, quan ja haguem tingut un funcionament consolidat d'aquestes línies, de la B5, de la 91, de la 115, bueno, de les línies que donen servei en aquest, que tindrem possibilitat de veure com estan funcionant, quin passatge tenen i fer alguns canvis i millores que d'alguna forma ens ajudin, bueno, redistribuir autobusos entre aquestes línies per poder millorar la situació del 91, veient com funcionen conjuntament totes les línies que estaran funcionant, la B5, la 91 i la 115. Però la cosa important és que estem, vull dir, batallant per aconseguir un segon bus per aquesta línia. Això no vol dir que en aquests moments ens puguem comprometre a posar-lo damunt de la taula, perquè si no, perquè encara no el tenim assegurat, però és el compromís que agafem de lluitar doncs, per aquesta millora de la freqüència.
I una mica aquesta és la situació. Ja sé que ara mateix doncs, no els hi agrada, és a dir, no estan conformes amb el servei que s'està rebent d'aquesta línia, però sapigueu que ho estem estudiant, és a dir, que necessitàvem un temps perquè es consolidin els canvis que s'han fet, que hem fet canvis a moltíssimes línies d'aquesta ciutat i d'alguna forma estem aconseguint que més gent agafi el bus de la que abans ho està agafant. Això vol dir que la transformació a nivell de ciutat està funcionant. Sí que és veritat que en alguns barris, és a dir, no és en aquest l'únic barri en el qual hem de venir i donar explicacions, doncs la situació en la que ha quedat doncs no és la que ells desitjarien, però el compromís és venir aquí, vull dir, veure quines són les queixes, quina és la necessitat que tenen de servei de bus i veure com podem amb un temps raonable doncs, anar plantejant o anar proposant doncs, les millores. I el calendari que ens hem posat respecte a aquest tema doncs, és el que ara us he explicat. Hi ha preguntes? No, més que preguntes és començar dient que com a veïns afectats i com a grup de suport o el grup o col·lectiu que vam treballar aquest tema doncs, des del mes de febrer d'aquest any doncs, i es pot parlar generalment, el barri de la Bordeta està molt decebut perquè amb aquest canvi no s'han complert els acords que es van traslladar amb una assemblea a la qual es va presentar, com bé posa l'acte de l'últim Consell de Barri, la proposta que s'havia treballat. I això doncs, a molts veïns potser ens fa sentir que els ciutadans de la Bordeta som ciutadans de segona categoria i que no tenim els mateixos drets que qualsevol altre ciutadà de Barcelona. Llavors, també voldria dir que el manteniment del bus 91 no és, ens va costar molt, vam haver de parlar amb moltíssima gent, vam haver de parlar fins i tot amb el senyor alcalde en funcions que hi havia en aquell moment, fins que algú es va donar compte que realment el bus es necessitava. Vull dir, res de procés participatiu, perquè el procés participatiu que hi va haver, perdona que et corregeixi, senzillament el que s'intentava era explicar a la bona gent de la Bordeta quin era el nou recorregut que havien d'emprear quan el 91 ja no existís. Hem sortit perdent, és a dir, s'ha implantat la nova xarxa de bus i el bus 91, la realitat, l'únic fet és que no funciona. Per altra banda, veiem que sí, que alguna cosa s'ha d'arreglar, perquè només cal posar-se aquí a la cantonada i veure els B5 que pugen, quants pugen de seguits. Llavors, molts de nosaltres veiem que només amb un simple afegitó o canviant un autobús de lloc d'aquests 1.000 i pico que vostè parlava, doncs, bueno, doncs es pot arreglar aquest problema i no tenim consciència de que altres barris, especialment els perifèrics, som tractats d'una altra manera que no pas els veïns que viuen a Barcelona en l'Eixample. És a dir, la xarxa ortogonal és una xarxa que va molt bé amb un territori ortogonal, però Barcelona, tot el que és la perifèria del centre de la ciutat, doncs, encara que vulguin anar en línia recta, en diagonal, d'esquerra a dreta, doncs té els seus problemes i la Bordeta com a barri fronterer amb Hospitalet i té unes característiques peculiars que fa que aquesta petició, en la qual estava inclosa un millor servei que donés servei al bus 91 a la part més habitada del barri, amb la qual intentàvem o estàvem contents, ja que havíem perdut el fet d'arribar fins a la Rambla, però com a mínim podien donar servei a la part més habitada que hi ha al barri de la Bordeta. La fita que poses al febrer no implica, és a dir, el barri se seguirà movent i ens reservem el dret a fer el que pensem més adequat perquè doncs aquests calendaris tan llargs, perquè si havia de funcionar el 13 de novembre i ens anem al febrer, doncs quan abans s'arregli millor no. I el que sí que demanaríem, i ho entenem perquè també ens arriba d'altres bandes, que no només és un problema polític o tècnic, sinó que davant hi ha una empresa municipal
o una tran, una, gairebé sembla una multinacional, el que demanaríem seria que la senyora regidora, que quan parlem del districte o de més, és una mica l'alcaldessa del nostre poble, ens defensi davant de qui sigui, davant de qui s'hagi de posar, perquè aquest servei que es va acordar el 20 de maig amb una assemblea multitudinària que va haver a Can Batlló esdevingui realitat el abans possible. I m'adreço a la resta de veïns, i ja posarem cartells i demés, doncs que la comissió de seguiment d'afectats per recuperar el bus 91, doncs seguirem fent les nostres reunions i decidirem què hem de fer. Moltíssimes gràcies. Bé, jo crec que l'exposició del Jordi ha estat prou clara i penso que deu de ser d'acceptació general i per tant no sé si valdria la pena continuar amb aquest punt. Si hi ha algú que té alguna cosa més que dir, ho pot dir-ho tranquil·lament. Mira, tu... Pues, va. Sí, sí, no, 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 ja, ja, però vull dir que... Digues, digues. Jo sóc Andrea, pardon. Llavors jo tinc una queixa gran perquè fa uns 4 anys que aquí a l'Ajuntament es va dir que nosaltres aquí en Batlló teníem un tros, diguem, una zona per fer uns tallers pels nostres nanos. És un col·lectiu molt gran aquí als anys i és clar, desgraciadament no. Res, van dir que sí, però res. Llavors vam anar a reclamar-ho i van dir que era mentida el que havien dit en aquell moment. Llavors la meva queixa és aquesta. Si l'Ajuntament diu una, dona una paraula, jo crec que tenien de ser totes igual. A nosaltres ens han dit que no. Jo vaig anar al taller i vaig dir perquè vam anar a reclamar uns. Nosaltres i van dir que era mentida. Llavors, escolti, què fem? Van dir que el puesto que es donaven potser seria aquí, quasi, quasi aquí a Mollanès. Però ara veig que estan dient coses i coses i veig que estan fent moltes coses però a nosaltres no se'n arriba res. Només una pregunta. Tu has dit que això no era una qüestió definitiva i que estava en procés i que ja sabies que a ell no li agradaria. Si era així, per què ho canviar la ruta? Per què no deixar la ruta que hi havia, que a més ja tenia una certa utilitat pels veïns, fins al recorregut definitiu? Era molt més útil i lògic deixar les mateixes freqüències i la mateixa ruta que hi havia, que no incomplir un acord veïnal, sinó és que és un altre, que el que volem és que tenir l'excusa perquè aquest bus no sigui rentable, la ruta a l'actual freqüència, i tenir l'excusa per eliminar-lo, no sigui això. Perquè si no és definitiu, si aquesta ruta no era definitiva i s'està treballant amb això, per què no ho deixar la que hi havia, que era més útil pels veïns? Has parlat de tot això, has parlat de V5, però V5 no ajuda els veïns a la Bordeta, ajuda a la Marina, ajuda a Sants, però no ajuda a la Bordeta, a la Bordeta no li aporta res. No heu aportat cap bus a la nova xarxa que se va implantar el 13 de novembre, cap autobús beneficia a la Bordeta, cap ni un. Heu posat 1.000 busos, però cap que benefici. Si hi ha algun, ens ho expliqueu. Cap ni un. Em sembla que la Bordeta és una zona de Barcelona com qualsevol altra. Gràcies. I l'heu deixat a banda. Bé, jo dic, m'agradaria primer... Ara, si puc contestar els dos temes, un segonet i ja obrim torn. Primer perquè lo de sembrar el dubte, per el comentari de la consellera, sembrar el dubte és molt fàcil i és també doncs, el discurs de tal. Jo crec que aquí n'hi ha hagut un compromís i si no, de fet, el 91 no estaria al barri, si com explicava
a l'Àlvaro fa un moment, la decisió inicial era aquesta. Jo sí vull deixar molt clar que ara deia, aviat ampliarem el recorregut, anem a treballar per arribar a la fita i per tant treballar per aconseguir, i aquí sí, no? Recollir la demanda del Jordi i òbviament que treballaré per això, perquè per això sóc la regidora del districte, l'alcaldessa del districte. En tot cas, som un equip municipal i aquí ens hem de barallar, no? per aconseguir el bé comú i en aquest cas el bé del barri de la Bordeta, que jo crec que quan s'ha estudiat s'ha prioritzat barris com la Marina, barris com la Bordeta, és on n'hi ha hagut, i barris de Sant Andreu, de Sant Martí, n'hi ha hagut molt de debat, i això és justament, el debat està allà perquè n'hi ha pitjors connexions, segurament a l'Eixample no tenen les mateixes, també el servei de metro és diferent, vull dir que les realitats dels barris són diferents i per això també aquí s'estan posant més recursos dels que inicialment s'anaven a posar, i per tant, jo el meu compromís a arribar a l'acord, no s'ha arribat amb els tempos que haguéssim volgut, ens trobarem moltes dificultats com ens hem trobat fins a mantenir el 91 amb la vostra lluita com amb el 37, però jo el meu compromís, òbviament, i és el que he fet amb els dos casos, és en els espais on estic i on no estic anar-hi per representar el benefici del barri i en aquest cas defensar, aconseguir aquest autobús, millorar la freqüència i tenir el que s'havia pactat en aquella assemblea i el que s'ha parlat aquí fins ara. Sobre el tema de fer accions, jo ja sabeu, jo al contrari, o sigui, jo crec que és positiu que es vegi que n'hi ha una mobilització ciutadana al voltant d'una demanda, vull dir que aquí recollir-ho amb absoluta positivitat i que a mi també em beneficia quan vaig a parlar en uns espais de veure la urgència que tenim de donar solucions al barri, per tant, tot el contrari, em sembla una cosa positiva, però avui sí voldria llançar el missatge, avui rebem la queixa. Òbviament no s'ha fet amb el temps, és un procés, jo entenc que tècnicament és complicat, jo no sóc cap expert en aquest tema, jo estic aquí per pressionar, si s'ha de comprar un altre autobús, es comprarà un altre autobús, si ens hem de posar a barallar-nos amb les empreses que porten aquest tema, doncs ho farem, i jo el meu compromís és representar aquest barri, que per això he estat, no, i tinc aquesta posició. A mi em sap greu no haver-ho fet de la millor manera i avui trobar-nos amb queixes, però això ens anima a seguir treballant. Si és al febrer quan podem fer la pressió, si la puc començar a fer des d'allà, doncs acompanyada amb aquest sentit general que n'hi ha avui aquí de demanda, doncs jo a seguir treballant. Sobre el tema de Can Batlló i de l'espai, que és un centre ocupacional, dic que dins del planejament, ho deia abans, n'hi ha una part esportiva i un cap de futbol i n'hi ha equipaments sociosanitaris, que suposo que és als que feia referència. El que jo ara no tinc constància és de la demanda anterior, per això deia, potser deixar-nos el contacte per tenir tots els antecedents dels que vostès han estat parlant. La mirada és que es canvien cada vegada, doncs nosaltres no tenim els altres. Llavors a nosaltres van dir, doncs dic, però que estaven aprovats, i vam anar a reclamar-ho, i van dir que no veien. Tornem a agafar aquest tema. Igualment, com explicàvem abans, n'hi haurà un procés. Ara s'està treballant a la interna amb el departament amb l'àrea de salut de l'Ajuntament, però aquí també amb la Generalitat, perquè òbviament és responsabilitat compartida de què serà aquell espai, però ja tenim molts metres quadrats i jo crec que si tenim una gran... Sempre es parla molt, perdó, ja acabo, sempre es parla molt dels equipaments esportius, perquè n'hi ha molta organització al darrere i realment és molt vistós, no? I aquí tenim alguns representants que ens donen molt i insisteixen molt, però jo crec que una de les grans oportunitats que tenim a la memòria és un sociosanitari, és lluitar per tenir allà un equipament de qualitat, amb llits, que ens estan faltant llits, que aquí tenim l'espai que jo veig que està dedicat, el que nosaltres volem treballar és per tenir allà llits que donin cobertura a la nostra gent gran, a malalts, i veure quins serveis poden estar, i per tant contactem en aquest tema. I li deixo a paraula a l'Àlvaro per la pregunta específica de per què no s'ha fet. Gràcies. Bueno, crec que primer, és a dir, quan es fa una determinada proposta, vull dir, és perquè es creu que la proposta és bona, és a dir, a nivell tècnic, és a dir, el plantejament que es fa, és a dir, es posen aquests eixos que són cada 300 metres en horitzontal, cada 400 metres en horitzontal i 800
No, no, si m'has preguntat i t'he deixat parlar, deixa'm a mi parlar i llavors... No, és... Ho he explicat. Ho he explicat. He explicat... Sí, he explicat que... Bueno, és igual, ho torno a explicar. La, és el... Com? Bueno, no s'ha mantingut la ruta, és a dir, el que estem dient és que per posar en funcionament aquesta fase de la nova xarxa bus, és a dir, es construeix a base dels autobusos que estan funcionant en aquesta ciutat, redistribuir-los amb les noves línies. És a dir, la B5, que és un recorregut que no existia, que ens hem inventat perquè pensava que donaria un bon servei i que passa, creua, pel centre de la Bordeta, és a dir, doncs, aquesta línia es construeix amb autobusos que estaven donant servei a altres línies, línies que s'eliminen, línies que es modifiquen, i a més, és a dir, de la primera proposta que es va fer fins a la proposta que s'ha posat en funcionament, doncs hi ha 25 autobusos més per complementar tota una sèrie de coses que la primera proposta doncs deixava sense cobertura, i bàsicament han sigut especialment, és a dir, les connexions directes sense transbordament d'alguns barris amb els seus centres sanitaris de referència. Avui aquesta ha estat una prioritat per la qual doncs s'han utilitzat tots aquests busos de més que s'han posat. Per què no s'ha deixat? Perquè, i la resposta concreta a el que dius és perquè els busos que d'alguna forma estaven donant servei a la Rambla han anat a donar servei a la V5. És per aquest motiu. Sí, si us sembla, per intentar ordenar el debat, deixem que acabi de respondre i, en tot cas, si volen intervenir, si aixequen la mà, passem el micro i seguim amb la ronda. He explicat el mateix perquè és la resposta que tenim. És a dir, es fa un... Exactament. És a dir, ara mateix tenim capacitat de posar en funcionament, és a dir, tu tens un determinat dibuix de xarxa i en aquesta xarxa cadascuna d'aquestes línies té una freqüència. Això significa un número d'autobusos, és bastant... Vull dir, llavors, amb els busos que tenim, les línies i les freqüències compromeses, és a dir, podem donar el servei que estem donant en aquests moments. Però, és a dir, però en un període, és a dir, un cop estan funcionant, la V5 era un recorregut que fa uns mes, bueno, que fa unes setmanes no existia. Som conscients, si us plau, un moment. Som conscients d'aquest funcionament que està tenint i per això, és a dir, el que estem fent és a dir, som conscients de les freqüències que tenen, dels recorreguts i del servei que estan donant. El que estem demanant és un període de temps, és a dir, que és aquest febrer que hem posat damunt de la taula per veure quina és l'utilització que està tenint cadascuna d'aquestes línies. I al febrer farem una proposta de millora respecte al que tenim avui. I a més, és a dir, tenim una proposta, que al febrer no ens podem comprometre a fer-ho, de millora de la freqüència del 91. És el que estem dient. És a dir, perquè ara mateix tots els autobusos diu, traieu un autobús de no sé on i poseu-lo aquí. Vull dir, al final, els autobusos, vull dir, el nombre d'autobusos que donen servei a cadascuna de les línies, el que ens asseguren és una determinada freqüència, i aquesta freqüència és un compromís que tenim doncs, entre d'alguna forma la ciutat de Barcelona i els veïns, de que podem passar cada uns quants minuts. En aquest cas de la 91 som conscients que no estem oferint, és a dir, el servei que havíem d'oferir, l'únic que no tenim ara mateix una solució damunt de la taula. Al febrer farem un reestudi de les línies per veure si redistribuint els autobusos podem fer una millora i en un mitjà plaç el que estem batallant és per posar un autobús més en aquesta línia. Tenim un moment. Si aixequen la mà, anirem passant el micròfon. Sisplau, abans d'intervenir, diguin el nom i cognom de cara a l'acte i si poden fer intervencions breus, abans podrem parlar totes les persones que ho vulguin.
jo el que no entenc és que si el 91 passa per un lloc diferent, on va per una zona, la plaça Espanya i tal, el 105, ai, l'UV5, no hi té res a veure. És completament diferent. Llavors no entenc per què ens han tret, ens han limitat l'horari. Cada 3-4 hores, eh? Som conscients que, és a dir, que els recorreguts que abans es feien, és a dir, la ciutat, les línies que teníem abans de la nova xarxa bus eren hereves de les línies, de les antigues línies de tramvia. És a dir, la ciutat ha canviat molt des de que teníem tramvies i teníem només nuclis històrics i teníem uns tramvies que un moment. Si nosaltres en aquests moments poguéssim canviar el recorregut de les línies de metro de la ciutat de Barcelona, també els canviaríem. És a dir, perquè creiem que no estan donant, és a dir, tenim un greu problema, per exemple, de connectivitat amb la línia 4, és a dir, que no connecta bé amb les altres línies, vull dir, com són la 3 i la 5. No, l'únic que estic dient és que sóc conscient, però el que estem dient és que era necessari amb la xarxa d'autobusos de Barcelona, si volíem, vull dir, que es donés un millor servei a tota la ciutat, avui en dia amb la B5 es pot anar amb un intercanvi a qualsevol punt d'aquesta ciutat. I era una capacitat, és a dir, estic segur que molts de vosaltres estàvem acostumats a fer servir les línies que estaven funcionant en un moment i de fet basàvem la nostra mobilitat en aquestes línies existents. Anaven on les línies que passaven per davant de casa teva portaven. Ara mateix això ha canviat, és a dir, ara mateix amb la nova xarxa bus pots anar amb només un intercanvi a qualsevol lloc d'aquesta ciutat. I de la mateixa manera que hi ha gent que es veu que el canvi no li ha anat bé, hi ha moltes altres persones que sí que veuen que aquest canvi ha estat positiu. Amb la qual cosa ha estat en aquesta voluntat de millora a tota la ciutat que s'ha fet. Bueno. Que conjunt que volen parlar també, per altra banda, tu ets conseller, tens el teu espai també, que és el plenari, d'acord? Que tu has entrat alguna pregunta respecte al 91 i on defensaràs i tens l'oportunitat de defensar i nosaltres respondre, però aquí estem parlant amb veïns, no amb polítics, val? Per tant, suport veïns, d'acord? Però no amb veïns del conseller d'Àvia, d'acord? Allà n'hi havia una senyora aixecant la mà des de fa molt de temps. Una cosa, sí, jo simplement per tallar això de que es diu que l'UV5 no fa servei a la Bordeta. Només cal posar-se a determinades hores a la parada que teniu aquí davant la biblioteca i a la tarda sobretot a Moianès per veure quanta gent agafa el bus en aquest barri. Quanta gent va travessant des de Sants, des de les Corts cap a la Bordeta. Quanta gent l'està agafant ara a la parada de Noguera Pallaresa. Només cal veure això per veure que l'UV5 també dona servei a aquest barri. Simplement el que no volia és que ens n'anéssim pensant que aquest UV5 és per altres barris i no s'ha pensat per aquest. Només cal que feu aquest exercici, que és posar-se a diferents parades a diferents hores. No sempre passant cada 4 minuts, no sempre passant tots seguits. Cal mirar-ho a diferents hores i veure que és un bus que serveix per aquest barri. I l'altra cosa de l'acord, en aquell acord que hi vam estar, en el que diferim, és en què ara, i amb això, per això està l'Álvaro aquí, en el que diferíem de l'acord, és que ara es retallava a la distància, el trajecte, a les Rambles. Però sí que es va dir en aquell moment que el trajecte nou a discutir del 91 es faria un cop implementada aquesta primera fase perquè havíem de veure que els tècnics tinguessin el temps suficient per sentar-se tranquil·lament amb nosaltres. De fet, l'última vegada que vam parlar d'aquest tema, el senyor Jara i algun altre, vam estar comentant algunes possibilitats de fer l'origen i final. Val? O sigui, que això sí que es va dir, per tant aquest compromís no l'hem perdut, i en l'únic que diferim, i per això està l'Àlvaro, era que ara es retallés aquest primer trajecte a les Rambles.
val? Que no ens estem saltant tots els acords, ni el que volem fer és per treure el 91, sinó que hi ha una diferència amb una part d'aquest acord. Escolta'm, això d'estalviar ho trobo perfecte, però al carrer Alzinelles hi ha tres parades del 115, hi ha la V-baixa 5 i no n'hi ha cap que tingui marquesina. A la plaça de Sants hi ha la parada amb una marquesina al 115 i han posat una altra marquesina a la plaça de Sants pel V-baixa 5. Doncs, i la travessera de les Corts igual, hi ha una marquesina que diu no fons fora de servei i a 10 metres hi ha un pal aquí diu V-baixa 5. Doncs aquí hi ha algú que tingui negoci amb les marquesines, aquí el que passa? Hola, bona tarda. Volia parlar de dues coses, del bus 91. L'amic Jordi Falcó ha parlat d'una possible solució que podria ser immediata. Si tenim el B5, que té una freqüència molt reduïda de pas, i estem veient autobusos seguits, pues s'agafa un autobús del B5 i es posa en la línia del 91. I això pot ser, vamos, una cosa immediata. A veure, jo diria... A veure, jo no he vist aquest reguitzel de busos pujant per Olzinelles, però el dia de la inauguració, el dia 13 de dilluns, jo havia d'anar amb el meu net a l'Hospital de Sant Joan de Déu i vam baixar en el 78, per baixar de Sant Joan de Déu, tens per l'Avinguda de Pedralbes el 78 o el 63, que van a la Diagonal. Llavors vam dir, mira, anem a veure que mai hem parat el drac de la finca de la colònia Güell, de la finca Güell, no? Aquell drac de la porta. Molt bé, vam baixar en el 78, parem allà, veiem el drac i mentre mirem el drac, bueno, perdó, quan baixem de l'autobús, davant nostre anava un B5. Baixem a la parada del drac de Gaudí, veiem el drac i passa un altre bus. Vaja, hem perdut l'autobús. Bé, tornem a la parada i passa el tercer bus. Vull dir, en qüestió de poquets minuts, passen tres busos B5. Això era el dia 13, el dia de la inauguració. Si continua passant això, és molt fàcil aquesta solució. Agafem un bus que sembla ser que sobren i el posem a la línia 91 i que arribi pues, on hagi d'arribar, a la Rambla, a Riera Blanca o si més no, provisionalment, donar la volta a les rotondes. Si més no, provisionalment, demà mateix un bus del B5 pot anar a la rotonda i donar la volta. Tenim una parada allí, a la bodega, entre Sagunt i plaça de... I la rotonda, i si no, es trasllada aquesta marquesina a la rotonda. O sigui, això demà mateix ja podria estar en marxa. Això en quant al bus 91 i el B5. I una altra cosa és que em sembla que, així com altres línies de metro, en els planells de la nova xarxa ortogonal estan molt ben tractades, aquesta del B5 no ho està gaire, perquè als planells pues no surt el planell gros de tota la red de la ciutat, no surt Comtes de Belloc, no han posat el nom de Comtes de Belloc, no surt el carrer Amadeu Lle, no surt, però és que encara és pitjor que els milers de guies de la nova xarxa de bus. Es diu que el carrer Joan Güell arriba fins a la Gran Via. Vull dir, en comptes de posar Olzinelles, en el tram de plaça de Sants a Magòria la Campana, posa Joan Güell i es queden tan feliços. I això seria la suma de Olzinelles i Amadeu Lle. I l'última cosa que diré és que qualsevol bus de la xarxa ortogonal, per exemple, agafem el B11. El B11 puja per Comte d'Urgell i baixa per Villarroel. Són dos carrers paral·lels. Llavors hi ha un tram únic, tota la xarxa, o sigui, està dibuixada amb un tram gros. Llavors, a la dreta, amb una fletxeta cap avall, posa Villarroel, baixada.
A l'esquerra d'aquesta línia posa Comte d'Urgell, pujada, s'entén que per Villarroel baixen, per Urgell pugen. Bé, aquí no passa el mateix. Aquí quan arriba el B5 de la Gran Via cap avall, cap a Mare de Déu de Port, posa Mare de Déu de Port, com si només baixés. I la pujada per Ferrocarrils Catalans, pues és molt fàcil. A un costat poses Mare de Déu del Port i a l'altre costat Ferrocarrils Catalans. Ah, és que es molesta això del passeig de la Zona Franca, perquè està escrit al costat. Bueno, pues ho poses a la dreta, cap a l'Hospitalet i ja està. Vull dir que aquesta última edició del planell de busos no ha sigut molt acurada. No s'ha fet com a altres ocasions, indicant la pujada i baixada en un tram de bus. Concretament això de Mare del Port i Zona Franca. Joan Güell arriba a la Gran Via, etc etc. Que revisi aquesta situació, si us plau. Res més. Bueno, jo volia dir quasi bé el que acaba de dir ara ell, però resulta que aquest dia jo vaig agafar el B5 per anar a Pedralbes i quan vam arribar a Pedralbes érem tres persones, bueno, res a dir. Llavors ens vam esperar una mica, va pujar una noia i diu que pares a Diagonal, diu sí, diu, pujo, bueno, vale. I jo dic si em quedo, torno a baixar, diu sí. I de Pedralbes a la Diagonal vam baixar aquella noia i jo. Llavors, a mig camí ens vam trobar un altre B5 davant nostre, enganxats, fins a Moianès. Ah, bueno, aquella noia va baixar allà on m'havia de baixar i em vaig quedar jo sola. I a davant tenia l'altre B5 que anava una mica ple. Però des de Diagonal fins a Hostafrancs, fins al carrer Moianès, vaig anar jo sola. I vaig baixar a Moianès jo sola i l'altre bus a davant, tocant. Vull dir que si de B5 en sobren, el 91 en falten. Vull dir que no hi ha gira de full, que dos i dos són quatre. Res més. Bueno, buenas tardes. Yo me llamo Jesús Delgado. Y la verdad, yo estoy también muy indignado que cómo se está comportando que el 91. Y la verdad, yo respondo igualmente, porque no se ha respondido a la Josefina, es por qué no se mantiene mientras en febrero no salga el nuevo recorrido que como estaba antes. O sea, yo no lo entiendo, porque no se está manteniendo el bus 9, el 9 desde aquí hasta la Rambla. Entonces en febrero se cambia con lo que se acordó en Camballé en una asamblea, o sea que para mí yo me cuento muy indignado porque no se ha cumplido y para mí es una ofensa al veinal de que no se cumpla el recorrido. O sea, para mí aquí en la bordeta estamos abandonados y referente a la nueva salsa de bus. Yo los otros días lo cogí, y el de Cidinco, y dejé pasar tres autobuses seguidos y después cogí el cuarto que me bajé en la Diagonal. Que yo quería ir a la Diagonal, a Paseo Gracia, para coger el metro. Y el metro no, el bus no deja cerca del metro. Hay que caminar, o sea, que estamos organizados. Yo si hay transbordo, que en la misma parada haya otro bus que te lleve a este sitio. O sea, yo veo que, y lo de Antaño, la verdad, estoy muy indignado, la verdad, que, y pido que mientras no haya el nuevo recorrido, que se mantenga el antiguo recorrido hasta las Ramblas. Bona tarda, Toni Piñeiro. Per al que he entès, abans vostè comentava de que havia baixat la freqüència perquè s'ha deixat només un autobús perquè en la reorganització global feia falta un altre lloc. És aquesta la raó.
Bueno, això aquí a la Bordeta li diem desvestir un sant per vestir-ne un altre. El que passa que aleshores aquí ens quedem com mig despullats. Després, un altre comentari que volia fer és que han comentat, vostè ha comentat, que s'anava a poc, que s'havien de fer canvis, que al febrer del 2018 es faria una valoració dels canvis i que ho estudiarien. Llavors, no és que a partir del febrer del 2018 tinguem el bus 91 que nosaltres volem, sinó entenem de que al febrer del 2018 s'estudiarà, es valorarà què es fa amb el 91. O sigui, de que no hi ha cap compromís de restablir el que s'ha acordat aquí al barri per al febrer, sinó, a tot cas, això, un estudi. Gràcies. Em dic Montserrat Asens, soc veïna i vull parlar de l'il·luminació del carrer Urginelles. Quan vens de Sants, el cantó baixant per la dreta, és completament fosc, perquè els arbres tapen la llum. I les botigues estan tancades, llavors hi ha... Per la dreta, a l'esquerra encara, però per la dreta... Hola, bona tarda. Soc Mercè Calaceit i a mi em sembla molt bé que hi hagin els tècnics que facin tots els estudis que siguin necessaris i més. El que no em sembla bé és que aquests tècnics no es passegin ni pategin els carrers del barri on estan implementant uns busos que no funcionen. Entens? Després, per altra part, el 91 tenia una funció, no només ramblejar, que també ens agrada a la gent de la Bordeta anar a les Rambles, sinó anar a l'ambulatori de Manso. I això doncs, és impepinable. Vull dir, si tens una hora al metge, no pots preveure sortir 3 hores abans per si se te n'escapa un. Hem de comptar que aquí la gent del barri són gent gran, que són els que més usuaris d'aquest bus. Llavors, plantegeu-nos-ho d'una altra manera, no damunt d'un paper en un despatx. Això no ens serveix. I després, si no s'ha mantingut el que es va dir a l'assemblea, no hi ha... No, què em voleu dir amb que s'ha mantingut l'acord? No, si hi ha hagut modificacions d'allò, és que no s'ha mantingut. Vull dir, jo ho veig molt clar. No sé vosaltres. Hola. Bueno, canviant una mica de tema, sóc Jordi Voltaina, d'aquí de... Bueno, que vivim allà a la plaça Súria. No, hem comentat el tema, hi ha un parell de reunions diferents i tal, però bueno, és perquè ara us volíem demanar una reunió pel tema de les obres amb el col·lectiu de gent que estem allà recollint... Bueno, que ens ocupem els veïns, diguem, que ens reunim per tractar aquest tema de les obres. Us volíem demanar una reunió perquè bueno, hi ha novetats i tal, i l'altre que també necessitem en aquella zona saber exactament quina normativa hi ha, si és públic, privat, el que sigui que sigui, però el que estem veient és que anem a reunions, ens preguntem, ningú sap exactament quantes taules poden tenir els restaurants allà, si han de pagar, si no han de pagar, si les motos poden aparcar, què passa si jo tiro una moto a terra i... sóc d'allà o no sé, és a dir, necessitem saber la normativa que hi ha perquè pot ser un campi qui pugui total. Només dir que els bars descobreixen que allà no es paga Terrassa. D'acord? És per insistir sobre aquest tema perquè realment ja necessitem saber coses i... I ara ja s'ha dit
Perdoneu, que torni a parlar. Ja s'ha dit gran part del que volia dir, però només volia fer un comentari sobre una posició que sempre veig que la gent de l'Ajuntament, especialment a l'Àlvaro, ja ho ha tingut quan hem fet reunions que vam pactar aquests temes, que sí que es van acordar, i és com nosaltres diem, i qui digui el contrari no diu la veritat. Llavors, hi ha un tema en el qual penso que no sé si és volgut o senzillament no es vol posar mobilitat al nivell dels veïnat de la Bordeta, el veïnat normal. Nosaltres sí que som normals. No? Llavors, en un sentit, és a dir, aquí a la Bordeta ningú està en contra de la xarxa ortogonal. En principi, fins i tot nosaltres, el Centre Social de Sants, la Comissió de Veïns de la Bordeta, quan no hi havia xarxa ortogonal, que només era una proposta, sempre estàvem a favor de que Barcelona havia de tenir una optimització i una racionalització del, sobretot del bus, perquè com tu dius, cada bus anava per un lloc diferent i havies de tenir una enciclopèdia per poder-te moure. Llavors, quan apareix aquest tema, nosaltres no hem estat mai en contra ni de l'UB5, ni de l'UB1, ni del... El que diem és que s'ha d'optimitzar, que nosaltres som un barri fronterer, és un barri diferent perquè, com tots els perifèrics que hi ha a Barcelona, doncs som d'una predisposició. Aquí teníem un tramvia fa molts anys, això ho expliquen els avis, perquè jo gairebé ni l'he vist, doncs la gent que té una determinada edat, i servia per connectar-se amb Barcelona. I nosaltres, pel que vam fer la reivindicació i vam demanar que el bus 91 no desapareixés, és perquè el barri de la Bordeta té una peculiaritat diferent, perquè la plaça de Sants està ben bé a més de mig quilòmetre, i la Gran Via, tots els autobusos que passen en direcció a Barcelona, tots estan, hem de baixar el carrer Amadeu Lleida, són 450 metres mesurats en el Google, des d'aquí la plaça de Sant Medí. Llavors, el bus 91 és la manera que tenim, com han dit aquí, d'anar fins a l'ambulatori de Manso, i a més és la manera que tenim de connectar-nos amb la xarxa ortogonal. I a més, com històricament TMB el que vol és fer desaparèixer aquest autobús, no hi ha manera més d'allò que donar-li un mal servei. I el mal servei és que hem passat d'un servei dolentíssim que teníem, que també teníem freqüències de 20-25 minuts, si no més, quan algun dels autobusos espatllava i a més donava una volta pel paral·lel, no sé què, no sé quantos, resulta que un cop s'hi posa encara empitjora, és a dir, i per això que la gent està emprenyada. Llavors, a nosaltres el que ens molesta, o a mi personalment, és que sempre em diguis la història de que Barcelona, no sé què, vale, tots ho entenem, però el problema del veïnat de la Bordeta s'ha de solucionar, i si pot ser abans del febrer, no començar a pensar al febrer, és que s'ha d'arreglar, és que si no sortirem al carrer, tallarem la Gran Via, tallarem la carretera, i escolta, al final no hi haurà més remei que posar, perquè la gent no és tonta, es dona compte que passen 3 o 5 seguits, un darrere de l'altre. Home, no fotem. Seguim donant paraules. Entenc que encara no hem acabat el Consell de Barri, per tant... Hola. No, anàvem a contestar des de la taula un segonet i ara tornem a obrir, però com se'ns estan acumulant temes i queden entremig alguns que no són el 91, si no semblarà que no volem donar resposta, i agafem i ens apuntem la demanda del Jordi de fer una reunió específica per tractar els temes que comentaves, i de fet alguna vegada nosaltres també ho hem comentat, i a més té una singularitat d'amplada de vorera que no permet ni les mateixes taules, no? O sigui que al voltant d'altres temes ha sortit aquest, i crec que estaria bé una reunió aprofundida a quina és la realitat i que vinguin els tècnics i ens ho expliquin als veïns i a nosaltres, i sobre les novetats de les obres, doncs que tu ens puguis explicar quines n'hi ha. Sobre el tema d'il·luminació als cinelles, ara estàvem veient, crec que ja està... Sí, no ens assegurem abans de marxar de què tenim, però vaja, és un tema que ve de llarg i no... Il·luminació, Olcinelles, ens ho apuntem, potser és un tema de poda, perquè entenc que aquella zona ja té les llums LED posades, no? Perquè ara s'ha fet tot el pla de millora d'il·luminació.
no té LED. Ah, ens ho apuntem com a dues possibles solucions. Igual el tema de les marquesines, que avui doncs, que està l'Àlvaro segur que pot prendre nota. Crec que així fora d'aquest tema, del tema del 91, s'han fet aquests dos comentaris. Estava la queixa dels planells. Gràcies. El tema del Just, que li deia que ens ho deixés mirar, perquè realment s'estan fent edicions constantment i és un tema que hem de poder fer-ho bé, la guia de la nova xarxa i els planells. Jo entenc que el tema que per nosaltres i per mi també és un comentari òbviament molt raonable, de doncs, traiem un bus d'aquí i el posem allà. És una cosa que en el moment en què estan fent els estudis de funcionament d'una nova línia no es pot fer. Jo igualment, ja ho deia abans, no? Pressionaré perquè això sigui el més aviat possible, perquè l'acord al que havíem arribat, que ara ens diuen s'ha incomplert, doncs es compleixi, i per tant, doncs, si no ho hem aconseguit al novembre, que sigui el més aviat possible, i el compromís per seguir treballant i per prioritzar-ho i portar-ho, com deia abans, doncs, a totes les reunions que calgui per solucionar-ho i per poder dir d'aquí a uns mesos hem patit ja aquests, o sigui, les dificultats de quan hi ha qüestions tècniques, econòmiques també, no? Perquè és la compra de nous autobusos i de més, ja ho hem viscut, ja sabem quines eines utilitzar, crec que treballant conjuntament ho aconseguirem amb menys temps i instar i dir doncs, que tenim aquesta responsabilitat de solucionar-ho i d'arribar a l'acord, que jo encara crec que està en peus i que si no l'hem aconseguit ara l'hem d'aconseguir el més aviat possible. Si voleu, continuem amb el torn de preguntes. Hola. Hola, bon vespre. Jo soc el nom, sisplau. Sí, ara ho anava a dir. Ah, perdó. Soc en Tomeu Simó i aquesta fila nou que estem aquí són representants de l'AMPA de l'Escola de Cal Mallol, del carrer Segund. I hem vengut aquí perquè nosaltres formem un grup de treball, perquè recentment, fa uns mesos, ens vam enterar a través d'una reunió amb el districte de que el que nosaltres pensàvem que teníem segur, ara no és segur. I això ve de que quan està programat, com molta gent sabrà, que Cal Mallol, l'Escola Cal Mallol, aquell espai petit d'allà, es traslladarà a Can Batlló. Llavors resulta que en el primer pla inicial, la primera proposta que hi havia, que aquesta escola havia de ser escola bressol, escola infantil, institut. I llavors ara ens hem enterat fa poc que resulta que això ha caigut d'aquesta planificació i que ara ja no hi ha ni institut ni escola bressol. No? Nosaltres pensem que per motius demogràfics, amb aquests nous edificis i nous veïnatges que venen, aquest institut i aquesta escola bressol és més necessària que mai. I voldríem preguntar a la regidoria exactament quan va caure aquesta proposta, per què va caure i en tot cas demanar una reunió i que sàpiga també en tot cas que des de Cal Mallol doncs, ens mobilitzarem per aconseguir que Cal Mallol sigui institut i sigui escola bressol, que no tenem exactament per què ha caigut aquesta proposta. En tot cas, ha caigut institut que només són dos cursos, és a dir, quan els nens acaben 16 anys hauran d'anar a un altre institut, sigui Lluís Vives, sigui Coromina o sigui en Perdó Carles III, no podran acabar la seva secundària aquí. I amb una altra ordre de coses, també, com sabrà, no sé si ho sap la regidora, aquest dissabte es va fer una jornada de protesta al carrer de Segund, que es va pintar el carrer en forma de camí escolar, perquè ja duim 3 anys reivindicant que per allà no passin motos, han trucat moltes vegades a la ràdio, han fet instància de regidoria i allà continuen passant motos. No? Jo en 3 anys he vist una vegada la Guàrdia Urbana en aquell carrer impedint que passin motos quan entren nens de 3 anys, de 4 anys i de 5 anys a l'escola. Però bueno, dissabte varen pintar el carrer per evitar o intentar evitar que segueixin passant motos que a més passen en els dos horaris en els quals entren nens i surten nens, que és a les 9 del matí i a les 5. I continuem igual, és a dir, continuen passant motos en tubs d'escapament a l'alçada de nens de 3 i 4 anys i no sé ja exactament a on han d'arribar o què han d'arribar a fer perquè aquell carrer que té un disc de prohibit circular no circulin motos. Jo crec que no és tan difícil. I ja està. Esperant resposta. Moltes gràcies. Hi ha més preguntes? Ai, gràcies. A veure, Josep Romeu? Tens micro? Sí, Daniel Cererols, de l'Associació de Veïns de la plaça de la Farga. Serem ràpids.
Sabem que estan treballant, i així ho han comentat al principi de la intervenció, amb el tema dels problemes generats a la pista de la plaça de la Farga, el tema del PPK i el tema dels incompliments de velocitat de la zona 10. Com que ja sabem que estan treballant i ja la Laura i la Maria ja han comentat el que està en marxa, doncs no incidim més en el tema. Sí que voldríem aprofitar per comentar que estem preocupats amb els problemes que estem tenint amb el, indirectament amb el grup de persones que dorm i viu a la plaça de la Farga. Sabem que hi ha molta gent que, per desgràcia, viu i dorm a Barcelona, pel carrer, 1.000 persones, van comptar fa poc, per tant, ens toca una part al barri. El que sí que no admetrem és que es converteixi la plaça i altres zones del voltant en magatzem de materials. Hem rebut avís que una nena quasi ha perdut un dit perquè, estant per allà a la plaça, ha ficat el dit amb estris, fluorescents i coses trencades i l'ha pogut salvar. El problema està no tant amb el fet que hi ha indigència, és una desgràcia que tenim, no?, la societat, però que es converteixi la zona que hi ha al voltant de les pistes de petanca, magatzem, escola en crius, i hi ha una cria de 5 anys que ja ha sortit ferida, doncs és un tema que ens preocupa bastant. Sabem també que l'Ajuntament, quan hem passat avís als veïns d'allà a l'entorn, que s'han posat sofàs, matalassos, s'ha tret, s'ha retirat, s'ha estat ràpid, però després queden els paquets petits que es fan servir de magatzem, bosses i coses, està ple d'estris, i aquí és on estem tenint problemes. Cada dia hi ha més emmagatzematge de materials entre els matolls, ja no parlem que tot allò serveix de vàter humà, és a dir, allà evidentment a fer necessitats i tal, que ja forma part del problema de la indigència, no? Però clar, convertir-ho en un magatzem, els carros, ferros, fluorescents trencats, que és el que s'ha tallat la nena aquesta al dit, doncs home, alguna cosa més pensem que es podria fer, la veritat. És un problema ja de, a part d'higiene, de seguretat. Seria això. Gràcies. Hola, bona tarda. Em dic Josep Romeu, formo part de la Federació Assessor, del Consell Assessor de la Gent Gran de Barcelona, i volia dir ja la meva inquietud, que veig que més o menys aquí ja se n'ha parlat, però ningú, o sigui, no ens hem recordat de mencionar, diguem-ho així, la gran quantitat de gent gran que tenim amb mobilitat reduïda aquí al barri de la Bordeta, el que representa que ens hagin limitat l'autobús cada 3/4 d'hora. Van haver dues senyores, que no la vaig trobar plorant, una senyora ja molt gran, aquí a la parada, precisament, no la coneixia, de vista sí, i li vaig anar a preguntar, dic, què li passa, senyora? Dic, que s'ha fet mal. Diu, ai, no, fill meu, no. Diu, és que no m'hi ha enterat. Diu, això va ser el dia 15, o sigui que dos dies no els havia enterat, i a més, aquell lletrero que es canviava d'horari, el van posar dalt de tot, que la gent no se'n va enterar. Aquella persona tenia visita concretada feia 2 mesos. Va esperar l'altre autobús que vingués, anava acompanyada d'una noia perquè tenia molta mobilitat reduïda, i quan va arribar al ambulatori li van dir que ja ni la visita ja no existia, que ja s'havia acabat l'horari. Diu, i sap quina solució m'han trobat? Diu, no podien fer res més. Diu, donar-me per 2 mesos més la visita. Diu, sé aquesta senyora que s'havia de visitar, que li feia molta il·lusió que al cap de 2 mesos la visitessin, va haver de perdre anar a Numància, i a més va perdre això perquè t'hi dic això d'autobús. I plorant, ja se li arreglarà i se li arreglarà. Després també em va vindre un altre detall de que hi ha gent que diu, home, abans quan anava, jo era un usuari cada diumenge al matí per anar a la plaça Real, i sempre cada diumenge al matí vien entre 10 i 12 persones grans amb mobilitat reduïda i una cadira de rodes, que els feia molta il·lusió arreglar-se el diumenge, trobar-se tota la colla de convivència i anar a passejar la Rambla. Això se'ls va acabar també. I això és una degradació contra la gent gran, perquè ja dic, jo amb aquest consell vaig anar a l'últim congrés i ho vaig preguntar als congressistes si això podia ser una degradació per la gent gran que no pogués sortir el diumenge a passejar amb les seves amigues, que es trobaven un cop a la setmana. Ja no parlem de la dixosa boqueria, que molta gent també tenia el dret a anar a comprar la boqueria, ara ja no hi pot anar, o sigui que s'ha anat reduint això. I llavors també hi ha gent que diu, home, per què no agafen el tren aquí baix a Magòria, com abans ha dit aquí, el d'allò és el Fatxó? Sí, hi ha molta pujada. Però és que el metro li va molt bé, sí, però escolti'm, si ha de baixar a la plaça Espanya i agafar per baixar Ferran, el Fernando, vaja, o el Liceu, que ha de caminar tot aquell passillo i a més no hi ha sortida mecànica ni ascensor, o sigui que no hi poden anar, això ja, i ara l'hivern encara menys, però s'ha perdut aquest cotxe que tenia aquesta gent després el diumenge per anar a donar una volta. I després també has dit aquí que jo vaig estar el dia 15 exactament amb 6 persones, que potser estan aquí a la sala ni alguna, que ens hem de dedicar a comptar els autobusos que van passar, ja s'ha dit,
el primer dia, en 27 minuts, el rotge de, que porta minutera, en van passar 6. La persona que va anar més amunt d'aquests autobusos anaven 4 persones només, i 2 o 3 buits. I la setmana passada hi vaig tornar a anar, ja em tornar a animar, mira, però si van passant igual, què passa aquí? I altra vegada, en mitja hora, en van passar 5, enganxats un darrere l'altre. Per favor, poseu-ne un al lloc de la Plus 91. M'entens? Així que és el que s'ha dit abans aquí, o sigui, és recalcar el que s'ha dit. Home, si aquí el redueixen, que no sé quin sentit ha tret, que no s'ha contestat clarament el per què s'ha tret aquest autobús, de si anava a una freqüència d'un quart d'hora, 20 minuts, s'ha posat a 3/4 d'hora, quin avantatge hi ha? I repeteixo que és el segon barri de tota la ciutat de Barcelona, de tot el districte d'aquí a Barcelona, que hi ha el percentatge de gent més gran. I fa una mica de tristesa, ja dic, jo he dit a una persona abans d'entrar aquí i que no podien venir, dic, veniu una hora aquí a la Bordeta, d'11 a 12, i veureu vosaltres la quantitat de muletes, cadires de rodes, taca-taques, moltes que van amb el cotxet d'anar a la compra per apujar-se, que no s'aguanten dretes, com aquell que diu. O sigui, que mirem, o sigui, de cara a la gent gran, que ja dic, i jo m'hi dedico molt a la gent gran, i és una tristesa que s'hagi fet això, que és un atac directe a la gent gran, o sigui, menyspreu a la gent gran. I en aquest congrés que vaig anar vaig preguntar si això podia ser una declaració. Aquell senyor em va dir, diu, hombre, dice aquí, dice somos, aquí no, no vamos a hablar d'autobuses. Dic, no, no, jo vull saber si això és una declaració en contra de la gent gran, que se li hagi limitat l'oportunitat de sortir els diumenges, que tot el dia que estan tancades o tota la setmana estan tancades a casa. I em va contestar que era una degradació. Jo ho transmeto a vosaltres, que a veure si es pot solucionar, que ja les intencions veig que són molt bones, ara veurem si se realitzaran, de posar un autobús d'aquests que ens sobren 6, que ja dic, passen tots junts, i posar-lo al lloc del bus 91. I per anar a Numancia, sobretot per anar a visitar-se. En Rayo X, persones que van enguixades, coses així, doncs, home, per favor, mireu a veure si es pot solucionar una miqueta això. Res més. Hi ha més preguntes? Ah, sí, un senyor allà, sí. Hola. Hola, bona tarda, em dic Lluís. Jo, com que el tema de l'autobús ja m'ha quedat clar, us diria una cosa. Aquí tenim una placeta amb 5 o 6 bancs que ara l'hivern toca a l'ombra. I a la part de davant teníem 3 bancs i allà toca el sol. I la gent gran se segueix allà prenent el sol. D'aquests 3 bancs en queda un. Un es veu que es va treure perquè algun dels comerciants es va queixar que li anava malament per carregar i descarregar. No ho sé, no em costa, no estic segur. L'altre, fa un mes, es va fer un forat, es va arreglar les tuberies, les canyeries, doncs bueno, aquesta companyia, sigui de l'Ajuntament o concessionària, si va vindre, va treure el banc, va fer el forat, l'ha tapat i ha posat que posi el banc. I la pregunta és, ens tornareu els 3 bancs o no? O ens farà el que queda? I penseu això, aquí fa fred, que toca l'ombra, i a l'altre cantó toca el solet. Va. Hola. Sisplau. Jo sóc Anna Torner i visc aquí davant, al carrer Constitució, i des de fa potser 3 setmanes, d'aquí a Can Batlló, a les 24 hores del dia, hi ha un soroll, que es veu que han posat un equip electrònic perquè no tenen llum, i a la nit se sent molt fort. A veure això de què ve i el que durarà. Perquè el normal seria que si s'ha espatllat els cables de la llum ho arreglessin i no deixessin aquest equip a lo millor tota la vida. No. Ja està? Ja està? Bueno, contestarà la senyora regidora de moment. No, no n'hi havia. Aquí, vostè també. Hola. És que n'hi ha 7. Bueno, no me gusta mucho hablar así, pero... a ver, soy de Catesans, nos encargamos de los gatos del barrio, llevamos 9 años trabajando con ellos. La gente que nos conoce, que no sé, mucha gente por ahí creo que sí, sabe la faena que hemos hecho. Llueva, nieve, o bueno, estamos cada día ahí, ¿vale? Problema, las obras. ¿Dónde están los gatos? ¿Dónde están las obras? ¿Vale? Hasta ahora nos han ayudado, el cuadro nos ha ayudado mucho, bastante, pero claro, hay que tomar algo definitivo. Por ejemplo, en Can Batlló hay pipicán para los perros, ¿vale? Se va a dejar el parque para que corra y me parece perfecto.
En cambio, hay una colonia de gatos desde hace muchos años, ¿vale? Esterilizados, vacunados, ahora están... Tenemos un trocito de sitio para darles de comer porque está cerrado por la obra, tenemos la suerte esa, pero en cuanto se acabe eso y hagan obra, esos gatos, ¿qué va a ser de ellos? Cambayo es muy grande, es del ayuntamiento. Supongo que lo mismo que hacen Pipicán, deberían de dejarles un trocito para que esos gatos mueran tranquilos. Y como eso pasa en Magoria, y nos han ayudado, ¿eh? O sea, no tengo que dejar el ayuntamiento, pero hace falta una solución final, digamos. O sea, que estos animales pues, mueran tranquilos, ya de mayores, son mayores, llevan años aquí en el barrio. Mucha gente del barrio los conoce, mucha gente. ¿Eh? Y sabe la faena que hemos hecho. A ver, ¿cómo se puede arreglar esto? Me refiero, que es que somos voluntarios, llevamos una faena hace 9 años que nadie cuenta con nosotros. Y cuando se hagan obras en el barrio, casi siempre hay gatos donde hay... Que se nos avise a las protectoras, que para eso estamos, a las... que no se nos avisa, tenemos que averiguarlo nosotras. No, pero a veces sí que son terrenos, cuando lo sepáis, Frogat, Gat de Sants, por favor, no es nada más que eso, ¿vale? Gracias. Referent a la il·luminació del carrer Usinelles, va estar solucionat un cert temps, però tinc la sensació que ara torna a estar pitjor, perquè el que fan és que a partir de les 10 de la nit, si fas una foto, per exemple, a les 10 i en tires una altra a les 11, paulatinament va baixant la il·luminació, va baixant la intensitat. I jo tinc la sensació que ho han tornat a tocar, perquè va haver una època que es veia millor, a part del tema dels arbres, que falta podar. Però és que des del que van fer les obres del carrer Usinelles hi ha molt poca llum. I no és un tema de que només faltin fanals, és un tema també d'intensitat. I jo he vist el carrer Usinelles ben il·luminat, perquè van venir a fer unes proves, els van engegar davant nostre i es veien bé. Ara si sortim no estan bé, i és perquè algú de Barcelona Il·luminació, el que sigui, considera que ha d'estar menys potència. Per tant, no és una qüestió que s'hagin de posar més fanals, perquè s'hagi de poder o que sigui, però és tan fàcil com dir-les ell. És que no es veu realment aquella vorera, quan passes per davant del Brillante, allò és una cova, o sigui, és que no veus res i fa por. Jo soc una persona que ven bé i ja em costa, per tant ja no imagino la gent gran. I després del bus 91, jo volia demanar al responsable de TMB, molt concretament, la pregunta és molt concreta, és clar, la línia del bus 91, per culpa d'aquesta reducció està perdent lògicament competitivitat, per tant vol dir que cada cop hi haurà menys usuaris perquè la gent buscarem alternatives. Hem de tenir en compte que la gent d'aquí, la V5 a mi em va perfecta, i a més ja no espero ni el 115 ni res perquè no para, per tant, perfecte. Però clar, el 91 és el nostre horitzontal, el 91 és el nostre bus horitzontal. L'únic que vull demanar-li és que es comprometi públicament ara aquí, que el mes de febrer en cap moment ens traurà cap dada dient-nos que el bus 91 té poca gent, i que per aquest motiu no compleixen la paraula. I per tant, que el mes de febrer, vull que us comprometi aquí, ara davant de tothom, i que quedi gravat perquè no es torni a incomplir, que el mes de febrer les dades del bus 91 d'aquests últims 3 mesos no influiran en cap de les decisions que s'hagin de prendre. Perquè el bus 91, si ara té menys gent, també és conseqüència del mal servei que està fent. Hola, Javi Albo de la plaça de la Farga, només afegir una cosa al que ha comentat el Daniel, que aquest dissabte passat, per fi després de 7 anys, vam tenir una jornada tranquil·la, agradable, plena de nens a la plaça de la Farga, i en aquest sentit felicitar-vos perquè va ser un dia esplèndid, de veritat. Feia goig veure per fi els nens del barri fer servir aquell espai. I l'únic, això sí, que diumenge, al no hi haver-hi cap activitat, doncs els problemes van tornar, no? I bueno, també comentar que allà, per exemple, que la xarxa aquesta que divideix la pista i els blocs de vivendes, una protecció que vareu col·locar a l'estiu perquè hi ha un cable tensor de la xarxa, vau col·locar una protecció de goma, i perquè no es fessin mal els nens, perquè tinc entès que un nen ja es va fer mal. Bueno, la protecció aquesta ja no existeix, perquè bueno, a poc a poc els nens la van trencant i tal, per si la podríeu tornar a reposar. I sí, diria que ja està. Vale, merci. Queden preguntes? Sí, just. I el Toni, tu també, Toni? És que tenim 8 per contestar, vull dir que...
Sí. Parlem els dos. Vine aquí, just. Ah, però era un altre tema. Ah, vale, vale. Sí, jo el que volia només comentar sobre la plaça La Farga, primer dir que les persones que estan fent un ús per la seva feina no són indigents, són treballadors i treballadores, alguns bastants d'altres països, aleshores doncs, que aquestes persones tenen economia submergida, com moltes altres, no només a Barcelona, sinó a tot el país, per falta de regulació, per falta d'oferir a aquests emprenedors, perquè aquestes persones entren completament a l'etiqueta d'emprenedors, o sigui, vol dir, s'estan buscant la vida, com totes. Aleshores, en quant a, esclar, viuen al carrer, necessiten guardar els seus materials, això d'aquí també penso de que afavoreix l'economia del barri perquè després això es ven als magatzems que hi ha al darrere d'Amadeu Uller, que tots els coneixem. Aquesta gent es dedica a recuperar, o sigui, de que és una molt bona feina de recuperar tot el que es llença, tot el que no es fa servir per tornar-lo a utilitzar. I en quant a, home, jo el que diria és que la plaça La Farga, com a totes les places, el que es tindrien que posar són serveis públics, com ja havien fa molts anys enrere, i a moltes ciutats d'Europa n'hi ha serveis públics perquè la gent pugui tindre tots, però més els que viuen al carrer, que no oblidem que són treballadors, puguin fer la higiene i res més. Sí, dues coses. Una és per al districte. Fa ja més d'un any, o un any, ara farà un any, que es va acabar de construir aquest edifici blanc que està a la plaça de la Palleria. I continua la valla tapant la meitat de la plaça, una plaça petita. Quan es treurà aquesta valla i tindrem tota la plaça de la Palleria sencera? Això és un tema. I l'altre, pel senyor de TMB, és de TMB, no? És vialitat. Mobilitat. Bueno, llàstima, però si té un contacte amb TMB, un tema que no ha sortit és que quan veus el plànol del metro, parlen de les connexions i diuen que totes les estacions tenen escales metàl·liques, mecàniques, vull dir, i ascensors. Però que hi ha quatre punts negres, que són connexions de línies on no passa això, i són centres molt importants. La plaça Urquinaona, que és una vergonya com està, plaça Catalunya, increïble, que el pas d'una línia a l'altra sigui com està, no? Però al districte tenim les altres dues, que són plaça d'Espanya i plaça de Sants. Llavors demanem que aquestes dues connexions entre la línia 1 i la línia 5 a plaça de Sants, la línia 1 i la línia 3 a plaça d'Espanya tinguin un procés com va tenir en el seu moment l'estació de Diagonal. Ja no ens recordem que abans per anar de la línia blava a la línia 3 en Diagonal s'havia de pujar escales, baixar escales. Van estar uns mesos d'obres i a la Diagonal és una posició perfecta. Pues penso que plaça de Sants i plaça d'Espanya hauria de ser el mateix. És una gran obra, però s'ha de començar d'una vegada. S'ha de començar. Després hi ha Catalunya i Urquinaona, pues, que lluiti la gent de l'Eixample per elles. Però nosaltres hem de demanar que plaça d'Espanya i plaça de Sants tinguin connexions, sortida amb ascensors, etc. Perquè són els quatre únics punts de Barcelona que queden sense ascensors. Res més. Un comentari per al·lusions. Estarem d'acord que la plaça de la Farga no ha de ser un magatzem de ferralla per guardar estoc. Això estem d'acord, no? Després l'altre són paraules, però... El tema és, una nena de 5 anys estava... Jo t'he deixat parlar.
la plaça de la Farga, no, jo personalment, i segurament els meus companys de veïns, no crec que estiguem d'acord en que es converteixi en un magatzem de ferralla. Jo treballo en el món de la indústria i hem de complir moltes normes de seguretat. I feliçment les complim i ningú es talla braços, ni cames, no tenim accidents. I una nena s'ha de tallar un dit perquè està gratant allà amb uns matolls? No és admissible, és, per aleshores no diguis que són empresaris o que són d'allò, perquè això no és veritat. Sisplau, no pot ser un magatzem. Ei, sisplau, no entablem aquí ara una discussió. No entrem en un debat aquí. Va, sisplau. Daniel, Toni, sisplau. Aneu a prendre un cafè i us ho parleu, home. No us enfadeu. La regidora té aquí una quantitat de respostes que les té que donar, per tant, l'Àlvaro també, tens alguna cosa, també tu? Sí. Pues vinga. Intentaré ser molt breu. Respecte a la darrera qüestió del que plantejava del metro, no són només aquests quatre punts, n'hi ha altres, és a dir, que encara manquen d'aquesta accessibilitat i bueno, principalment la infraestructura de metro, la inversió és responsabilitat i competència de la Generalitat i ara doncs, en els darrers mesos s'ha compromès a finalitzar. Hi ha dedicat una inversió prevista de 100 milions d'euros a fer totes aquestes actuacions que es realitzaran durant els propers doncs, 3 o 4 anys, amb la qual ja hi ha un primer escenari en el qual doncs, totes aquestes estacions en les quals encara falta doncs, aquesta accessibilitat, doncs, es podran anar completant, però que de tota manera és la infraestructura, vull dir, el metro, les vies i les estacions són un tema d'inversió de la Generalitat. L'altre, bueno, d'alguns dels temes que s'ha comentat, sí que voldria destacar que els busos del barri, que durant l'anterior mandat van deixar de circular els diumenges, és un tema doncs, que es va recuperar a principi d'aquest, és a dir, els busos del barri específicament, és a dir, que no circulaven els diumenges, ara tornen a circular i això doncs, va ser una cosa que es va posar en funcionament doncs, al cap de poc doncs, que va haver-hi el canvi de mandat, amb la qual cosa el compromís doncs, amb la circulació dels autobusos i el transport públic el diumenge el vam tenir en aquest retall que hi havia hagut i després un tema que ha anat apareixent de forma constant, que és el tema dels busos que s'enganxen. Som els primers que d'alguna forma patim de posar recursos en una determinada línia i que per culpa de les condicions de trànsit en les que es troba, perquè això al final és, si els busos surten tots ells cadenciats del seu origen, és a dir, si tenen una freqüència, si ja tens tants autobusos i tenen una freqüència de 5 minuts o de 7 minuts o el que sigui, surten cada aquesta freqüència, què passa? Doncs que quan comencen a circular, si no en tot el seu recorregut, i per això la nova xarxa bus va acompanyada de carrils bus, de nova senyalització, de millores en els semàfors per aconseguir doncs, evitar aquestes coses que esteu dient que passen, és a dir, que els autobusos s'enganxin els uns als altres, amb la qual cosa estem fent un treball, s'està fent un treball constant, que ara s'ha doncs, fet, doncs, es faran 2 quilòmetres nous d'autobús, s'estan fent algunes actuacions doncs, com per exemple a Travessera de Gràcia un autobús vagi doncs, un tros en contradirecció per evitar arribar a una zona en la qual doncs, trobava sempre moltes dificultats de gir com és a la Diagonal i a més molt de trànsit perquè és un carril bus estret, amb la qual és un treball constant d'estudi en la qual es mira el funcionament de totes les línies de la nova xarxa bus, es veu quins punts en els quals està patint doncs, les màximes d'una banda retencions i de l'altra les alertes de passatge. Alertes de passatge és cada vegada doncs que es queda gent a terra per culpa de que no hi cap gent dins l'autobús i llavors es van posar a poc a poc solucions en les dues coses, amb la qual cosa recullo com si haguéssim tot aquest comentari d'aquesta problemàtica que ha sortit en aquesta nova línia i llavors som conscients que hem de treballar doncs, per resoldre i els autobusos no poden anar enganxats, és a dir, hem d'assegurar doncs, que vagin a la freqüència establerta i no circulats, però el problema que tenen és precisament aquest del trànsit i per suposat, és a dir, no, és a dir, el bus 91, quan arribem al febrer,
Vull dir, serà per millorar-lo, no per fer qualsevol altra cosa. Això és un compromís en el que tenim. Bé, agrair tots els comentaris que s'ha fet aquesta tarda. Agrair la feina d'entitats, bueno, ens acostumes a acompanyar, vull dir que hem parlat d'aquest tema i que el Josep potser ho ha portat més personalment, però que estarem a sobre, que no sempre és fàcil i que quan hi ha gestions i canvis i temes urbanístics, aquest és un tema que si no estiguéssiu les entitats animalistes i també l'Ajuntament, que té un departament específic per treballar aquest tema, però que moltes vegades ni ens arriba la informació. Però agrair el comentari i dir que seguirem treballant, perquè aquí sí que n'hi haurà una gran transformació i aquestes coses s'han de tenir en compte i les entitats sou les que ho poseu a sobre la taula. També agrair la feina que de dinamització creativa, no? Moltes vegades de constància i idees dels veïns de Plaça La Farga, crec que no es conformen i volen aquell espai, el volen per tothom, i crec que moltes de les idees que van arribant i que ens motiven a fer canvis i accions i a portar una altra vegada a debat i a fer, doncs hi està en constant comunicació, van a aquesta línia, per tant agrair també. Altres temes més generals també, volia agrair els comentaris en general, però sí que n'hi havia un parell de qüestions que respondran els consellers. Primer, sobre el tema del generador de Can Batlló, que heu comentat, és un tema que ja ens havia arribat i hem rebut diverses queixes. Com sabeu, hem tingut un problema dintre de Can Batlló en el qual ens hem quedat sense llum i per tant hem necessitat aquest generador. Però ara el que s'ha treballat és que a partir de demà aquest generador es tancarà per la nit. D'acord? A partir de les 12 de la nit fins a les 6 del matí aquest generador es tancarà i per tant el soroll que realment durant el dia realment ens percebem, o sigui, realment no el notem, doncs per la nit, que és el moment de descans, doncs sí que ho solucionarem. Sobre la plaça de la Farga una altra vegada, vull dir, seguim treballant en conjunt en línia del que ha estat el que ha comentat la regidora. També parlar de que hem de treballar sobre aquest tema d'emmagatzematge i brutícia, vingui d'on vingui, sigui d'un veí o sigui d'un sense llar. El que no pot ser és que ens trobem amb problemes d'emmagatzematge, doncs, i sobretot de que aquest estigui en mal estat i això pugui causar mal a un infant o a qualsevol persona gran o a qualsevol persona que pugui trencar. Per tant, treballarem, ja sigui amb neteja, ja sigui amb agents cívics, amb qui sigui necessari, doncs, per millorar aquest tema. Sobre el tema de la protecció de goma, ho treballem i conjuntament amb els temes que ja hem comentat de la pista, vull dir, ho fem un petit comentari que crec que no costarà gens. Se'n responc jo, Can Batlló, al Tomeu i a tots els pares i mares de Can Batlló, que sou un col·lectiu molt mobilitzat i que ens hem reunit amb vosaltres, almenys jo que recordo, un parell de cops, en el que heu exposat diverses qüestions, també la de Sagunt, la de Frontant de Sagunt. Ens vam oferir a coordinar-nos per aquest tema de pintar i tal. Veig que, bueno, perquè expliqueu, no ens ho havia arribat, però heu fet la pintada en qüestió que ens sembla bé, perquè és una de les qüestions que havíem estat comentant, però bé, sabem que Sagunt és un carrer i tot i que hi ha una restricció de pas com amb unes pilones, doncs la dificultat és que no hi puguin passar, o sigui, evitar de passar-hi motos sense una vigilància constant, la qual no podem garantir, perquè no podem garantir una policia a cada cantonada, doncs és molt complicat i hem de intentar fer campanyes que almenys intentin disciplinar aquesta indisciplina, en aquest cas. Nosaltres reforçarem això amb Guàrdia Urbana, intentarem fer, no òbviament no podrem fer una garita i una guàrdia contínua, però intentarem que hi hagi moments en què hi hagi aquest tipus d'actuació per part dels agents de Guàrdia Urbana. I pel que fa a Can Batlló, a veure, la reivindicació que vosaltres plantegeu, a mi la de l'Institut em ve de nou, també t'ho he de dir. O sigui, durant tot el procés de definició de Can Batlló i de reserva d'espai de Can Batlló per diferents finalitats, el que sí que teníem clar, i, bueno, i ho havíem contrastat, diguéssim, que hi havia 5.000 metres quadrats reservats a educació, i l'Institut d'Escola, en principi, no, diguéssim,
té unes dimensions prou grans com perquè en els 5.000 metres quadrats no hi cabin. Però més enllà d'això és que també... D'acord, ho tornarem a comprovar i a contrastar amb qui és l'encarregat d'això, que és el Consorci, al final és el Consorci d'Educació de Barcelona, i en fi, vull dir, tornarem a mirar-ho i no ho deixem aquí. També és el Consorci qui planifica en el conjunt de la ciutat i en el conjunt dels barris quines necessitats, diguéssim, hi ha en cada moment. I, per tant, la necessitat de construir un nou institut tampoc. A nosaltres el Consorci ens ha dit com a districte, aneu buscant un lloc perquè ens fa falta un espai per poder construir un institut, d'acord? Per tant, sí que teníem la demanda d'una escola, no teníem la demanda d'un institut a nivell de districte, et parlo, pel que fa a demanda tant veïnal, que és el primer cop que m'arriba, i pel que fa a demanda del propi Consorci, que és també qui planifica, d'acord? En tot cas, igualment amb l'escola Bressol. També dir que a l'altra banda, just de Parcerisa, diguéssim, s'obre una nova peça, que hi ha uns metres quadrats importants d'equipament i que també seria una possibilitat estudiar què hi cap allí. Jo crec que una escola Bressol hi cabria, però en tot cas ho hem de mirar i ho hem de treballar conjuntament amb qui ha de pagar també tot això, que és el Consorci d'Educació, d'acord? En tot cas, ens emplacem en una reunió en què tinguem més dades i que puguem parlar més clarament al respecte d'aquesta qüestió de l'Institut Escola Bressol que estàveu plantejant. Bueno, el domingo volia tancar la sessió. Vale, doncs... Jo diria que estem molt a prop de veure oberta la plaça de Palleria i les Valles. O sigui, en el moment en què, tal com comentava la regidora, ja s'ha fet el sorteig pel rellotjament dels habitants i del camí de la cadena, ara estem ja en la fase final de l'entrega de claus, que això s'hauria d'esdevenir en els propers, com a màxim, mes i poc que tenim per davant, intentarem que sigui això, més i poc, i així estem treballant perquè ho sigui. Més i menys, vale. Doncs més i menys, jo sempre prudent, ja saps, vosaltres sempre exigint. No, que és el compromís. Sí, estem d'acord, esteu al corrent de com costa d'acabar de fer. En tot cas, allí d'entrar els rellotjats i d'entrar d'altres, i s'ha de fer una entrada conjunta de tots els habitants nous amb aquest edifici blanc que vostè comentava de la Palleria. Quan s'hagi fet això es trobaran les Valles i haurem d'acabar de reclamar una mica el terreny. Per tant, un mes i poc, un mes menys d'un mes, diuen ells. Jo dic un mes i poc. Val? Bé, jo només vull fer ara ja s'ha respost al tema del 91, és un tema llarg, ha sigut molt feixuc. Jo penso que tenim que agrair, com a associació de veïns, tenim que agrair a tots els veïns que han vingut aquí a manifestar el seu desacord, perquè semblava que nosaltres a vegades cridem al desert, i no és veritat. Aquí hem tingut molta gent, tant a l'assemblea que es va fer, la primera assemblea, com ara la resposta que hi ha hagut aquí. Jo vull que us doneu compte, l'alcaldessa del districte, la regidora, que realment ha sigut una resposta majoritària. Ha vingut el senyor Álvaro, ell també ha comprovat, no sols amb aquelles dues reunions que van tenir al centre social, que van parlar del tema, sinó realment hi ha gent que realment li han remogut, diguéssim, una cosa que era el poder desplaçar-se en un lloc que se desplaçava tota la vida, i en aquest cas, sobretot del tema d'ambulatori. No, però jo volia dir una cosa molt senzilla. És senzillament, quan s'ha parlat de la freqüència del V-5, jo l'he agafat un parell de vegades, realment dues persones a bord, una cosa que era bastant llestimosa, una a darrere, una altra passant, però jo volia oferir-los a vosaltres amb el tema de TMB o de mobilitat. Nosaltres estem, les nostres oficines estan a Olzinelles 30, allí passen tots les 115 i el V5. Us oferim enviar una persona que vagi controlant les freqüències d'autobusos de l'V5, perquè se'n doni compte, com ens donem nosaltres des d'allí, que és una barbaritat. O sigui, passa una quantitat d'autobusos seguits. Jo personalment he hagut un moment divertidíssim que anava
un V5, un 115 i V5, parats perquè hi havia un camió del dia descarregant. O sigui que era una cosa ja completament surrealista. Llavors us demano que en aquest temps de febrer no cal que vingueu cada dia, però podeu estar de 10 a 1 i de 6 a 9, podeu estar allí i anar apuntant la freqüència. Exacte, bueno, també a la lleialtat també podeu estar, és bona idea. Però la lleialtat no està obert al matí, nosaltres sí. Llavors aquest és l'avantatge. Llavors jo us ofereixo, és un oferiment que jo penso que podeu aprofitar, fins a febrer podeu venir. Només era això, eh? I moltes gràcies a tots els veïns que heu vingut aquí, que ens heu fet costat.